Hola, soy la Núria Tombas y esta es la defensa del meu treball de fi de máster. El meu treball ha consistit en redactar un manual de procediments i instruccions de traducció audiovisual per a Luga, una empresa alemanya de nova creació que comercialitza un software innovador amb el que es pot pujar un únic vídeo en línia amb diverses pistes d'àudio multilingües. Fins ara, l'empresa s'ha interessat més en desenvolupar el software, però conforme la demanda del producte augmenta, s'evidencia la necessitat de millorar la qualitat de les traduccions, el 20% de les quals són per a veus superposades i el 80% restant pel doblatge. A més, també és necessari assegurar la qualitat en tot el procés de traducció, ja que, per una banda, hi ha una important rotació dels treballadors i, per l'altra, l'equip de traducció està format per lingüistes sense formació específica en traducció. Per començar, he analitzat l'estat de la qüestió pel que fa a la gestió de la qualitat en general en l'àmbit industrial, basant-me en la norma ISO 9001 de 2015, per després analitzar la gestió de la qualitat en el procés de traducció, fonamentant-me sobretot en la norma ISO 17100, també de 2015, i específica pels serveis de traducció. Com que les traduccions són per veus sobreposades i pel doblatge, també he analitzat la norma de qualitat per a aquests modes de traducció, ja que a l'hora de traduir s'hauran de tenir en compte les convencions que millor s'adapuin a l'empresa. En quant a la metodologia, he observat la realització de les tasques que es duen a terme durant tot el procés de traducció i n'he recollit la informació. A partir d'aquesta observació, he redactat el manual de procediments. A banda, i degut a aquesta anàlisi, s'ha fet evident que calia proposar millores que incidissin tant en assegurar la qualitat com en reduir el temps emprat en tot el procés de traducció. Els motius pels quals vaig decidir fer aquest treball són tres. Per una banda, redactar i sistematitzar els processos de traducció per facilitar la incorporació de nous traductors. Per una altra, proveir de diferents eines i recursos a l'equip de traducció per tal de reduir costos i millorar la qualitat de tot el procés. I per últim, vaig pensar que seria una bona manera d'aplicar molts dels coneixements adquirits durant aquest màster. Per tant, els objectius del treball són analitzar la situació actual dels procediments de traducció audiovisual a Luga, determinar la necessitat de dissenyar i realitzar un manual de procediments i instruccions de traducció audiovisual per la mateixa empresa, redactar aquest manual de procediments i instruccions de traducció audiovisual i proposar millores que incideixin en l'assegurament de la qualitat. La qualitat rep un tractament diferent depenent de qui l'estudia, ja siguin els acadèmics o la indústria, degut a la definició del terme traducció, que, segons Munday, és tant l'àmbit d'estudi, el producte i el procés de produir la traducció. Així doncs, acadèmics com Nord, House o Quatec tracten la qualitat com l'avaluació del producte final. Encara que és evident que per obtenir una qualitat satisfactòria, aquesta condició ha de ser present en tot el procés de traducció, des de l'entrada de la comanda fins a l'entrega final al client. Pel que fa a l'assegurament de la qualitat, la norma ISO 9001 de 2015, que tracta sobre els requisits dels sistemes de gestió de la qualitat, la defineix com a part d'aquesta gestió i es basa en la manera d'executar un procés o de realitzar un producte. Aquesta norma proposa un enfocament de la gestió de la qualitat basat en un sistema compost per diversos elements que interactuen entre si. Aquests elements
són els processos que es duen a terme en una empresa i a partir dels quals es redacten els procediments i les instruccions del treball, de manera que cada gradació és més detallada que l'anterior. Segons la teoria funcionalista de Knorr, la qualitat es mesura en funció de les expectatives de la cultura receptora en el moment que rep la traducció. Però, com ja he dit, com a part d'una empresa, entenc que la qualitat no és exclusiva del producte final, sinó que s'ha d'assegurar en totes les fases de la gestió del projecte i, per tant, no s'hauria d'examinar només en la fase de verificació. És per aquesta raó que em baso en el flux de treball de traducció definit a la norma ISO 17100 de 2015, ja que busca l'assegurament de la qualitat en tots els processos i subprocessos que a l'UGA inclouen des de la preparació d'un document a partir d'un vídeo de YouTube fins a la correcció d'una traducció pròpia o la revisió per part d'un altre traductor. Les primeres tasques del procés de pretraducció són responsabilitat del gestor de projectes, mentre que la resta, a banda de la revisió, recauen sobre el mateix traductor. En quant a la qualitat de la traducció per veus superposades, no hi ha cap normativa, encara que segons les convencions, i tal i com assenyala Díaz Fintas, la versió original se sent sola uns segons tant a l'inici com al final del vídeo. I a més, a la resta de la gravació, la versió original se sent més fluixa que la traducció. L'equip de traducció de l'UGA, però, no s'encarrega dels aspectes tècnics. Per tant, el manual de procediments només caldrà tenir en compte l'adaptació del lèxic degut a les restriccions de temps que comporten les veus superposades. Pel que fa al doblatge, no hi ha uns procediments a nivell internacional. Per tant, seguiré les normes més generalitzades descrites per Jaume i les adaptaré al tipus de doblatge que realitza l'UGA, que no requereix una sincronització estricta, ja que per una banda el tipus de clientela no la demana i per l'altra, a la majoria de vídeos, o bé el presentador no es veu, o bé és una animació. Així doncs, les normes per al doblatge que s'utilitzen a l'UGA i que es tindran en compte en la realització del manual són escriure diàlegs realistes segons el registre de la llengua meta, mantenir la coherència entre la imatge i el so, ser fidel al text origen, adaptar bromes o frases fetes al públic receptor, deixar els noms dels actors coneguts de sèries o de programes amb el nom original. Però en el cas de llibres o pel·lícules amb títol traduït, s'utilitzarà aquest títol traduït, ja que és el més conegut per l'audiència meta. Reduir o ampliar el text de manera que encaixi en el temps del vídeo. Indicar els personatges quan hi hagi diàleg. I dramatitzar els diàlegs perquè no semblin fingits o monòtons. L'anàlisi i l'avaluació de la situació actual s'han fet mitjançant l'observació de les diferents activitats que es realitzen durant el procés de traducció i de la recollida d'informació. Així, les diferents activitats s'han classificat en les fases de preproducció i producció, que són les fases a les que incideixen els traductors. Amb aquesta anàlisi ha estat possible estructurar patrons d'error, com, per exemple, deficiències en la preparació del document a traduir, pel que, com a conseqüència, cadascun dels traductors ha de preparar el mateix document abans de començar a traduir-lo. També s'ha comprovat que no es fa un ús coherent de la terminologia o fraseologia, o que l'ajust de la traducció per a veus superposades o doblatge no està ben fet. Així, com es pot comprovar, totes aquestes errades comporten un deteriorament de la qualitat, una disminució de la productivitat i un increment dels costos, degut a que s'ha de dedicar més temps del previst a realitzar les activitats de manera satisfactòria. A partir d'aquesta anàlisi, resulta evident que s'han de procedimentar totes les activitats relacionades amb aquest procés i la manera més eficaç d'aconseguir-ho és amb un document que detalli de manera seqüencial
com s'ha de realitzar cada tasca. És a dir, un manual de procediments i instruccions. No hi ha una normativa per tal d'elaborar aquest manual. Si més no, com qualsevol altre document, ha de tenir una estructura i un format predefinit, que en aquest cas serà una portada, un full amb la data i les signatures de les persones que hagin elaborat el procediment, a banda d'un apartat per possibles modificacions, un índex, una introducció amb el propòsit i abast del document i els processos associats, un apartat on s'explica què s'entén per traducció a l'UGA, el flux de treball de traducció, les eines i recursos per a la traducció, els procediments i instruccions i un glossari. A banda d'aquesta estructura, el format sempre serà el mateix i totes les pàgines portaran un encapçalament on hi hagi el logo de l'empresa, el títol del manual, el nom del procediment que es descriu i la seva nomenclatura, el número de la pàgina, així com el número total de pàgines, la versió i la data. Per tal d'assegurar la qualitat en tot el procés de traducció, he creat un tauler a Trello, una eina de gestió de projectes en línia que s'utilitzarà per optimitzar el temps i l'organització, ja que servirà per incorporar tasques que s'han de realitzar diàriament o setmanal, llistes de verificació per controlar la qualitat en totes les fases del projecte de traducció, a més de diferents eines i recursos. Com que a Trello hi ha totes les instruccions del manual en forma de llistes de verificació i els documents associats al manual, explicaré el contingut del manual a través d'aquesta eina, ja que resultarà una explicació més ràpida i visual que s'adaptarà a les característiques requerides per aquest vídeo. El taulell es divideix en diferents llistes: la de les tasques setmanals, la de les tasques de pretraducció, la de les tasques de traducció, la de revisió, la d'eines i la de recursos. A causa de la durada d'aquest vídeo de la llista de pretraducció, només explicaré la targa per analitzar el text origen, tota la llista de traducció i la de revisió, que són les que s'han de tenir en compte a l'hora de traduir qualsevol document. A més, mostraré algunes de les eines i recursos del taulell. Així doncs, en aquesta targa s'han de comprovar les recomanacions pel doblatge, que és aquest document de la llista d'eines, on, a banda d'explicar-se les convencions de sincronització segons Chaume, s'explica el procés normal de doblatge a l'UGA, ja que, com ja he dit, en la majoria de vídeos no es veu el personatge que parla. Continuo amb la targa. Comprovar qui serà el receptor, l'edat, el sexe, el nivell educatiu, l'estatus social, etc. Comprovar quina és la funció del text origen dins la cultura origen. Comprovar el receptor i triar el to i el registre, a més de detectar problemes de traducció per adaptar-los a la cultura meta. Pel que fa a aquests problemes, a la llista d'eines hi ha una explicació amb un exemple on s'explica què s'entén per aquests problemes i com abordar-los, extret del llibre Teoria i pràctica de la traducció, publicat per l'editorial UOC. Seguint la targa d'anàlisi, comprovar els factors extratextuals i si s'han de traduir, encara que el normal a l'UGA és que no calgui. Llavors, tenint en compte tot el que s'ha dit anteriorment, determinar l'efecte que es vol aconseguir amb la traducció, la seva intenció, identificar possibles diferències amb la situació comunicativa meta i, per últim, crear un glossari a Google Drive amb un enllaç que du a un exemple per veure com fer-ho.
Pel que fa a la tarja de comprovació a l'hora de traduir, s'ha de comprovar que on diu voice s'ha de traduir per veu, versió anglesa. Si ja hi ha terminologia o fraseologia al glossari del Google Drive que es pugui utilitzar, que s'ha afegit la terminologia nova al glossari, que s'han utilitzat paraules precises, que hem seguit les convencions de la llengua en quant a ortografia, puntuació, etc., que hem tingut en compte les diferències lingüístiques entre ambdues llengües. Pel que fa a això, a l'apartat espanyol de la llista d'eines hi ha diversos documents, entre ells el de contrastos lingüístics, on he resumit de manera esquemàtica i visual els contrastos lingüístics descrits per López i Minet al manual de traducció en anglès-castellano. A l'hora de traduir, s'ha d'escriure de forma clara, perquè s'ha de comprovar que pensem abans d'escriure, que fiquem l'atenció en el lector, que el missatge és curt i simple, que té sentit, que no utilitzem gaires noms, que utilitzem verbs actius i que mantenim l'organització del document. Recomanacions que s'han extret del document Com escriure amb claredat de la Comissió Europea. Passem ara a la tarja de comprovació, però després de la traducció. Com que la traducció és per ser parlada, s'haurà de comprovar que la seqüència d'idees, la fluïdesa, l'adequació, el registre, les dades, la terminologia i la fraseologia en termes de llegibilitat. És a dir, si el text que hem traduït és fàcil d'entendre i si s'adapta a les imatges. I tot això s'ha de fer, evidentment, veient el vídeo. També s'ha de comprovar que les frases siguin clares i concises, el to i la idoneïtat per l'audiència meta, la gramàtica, sintaxi, l'ortografia, la puntuació, etc. Llavors, comparant el text origen amb el meta, s'ha de comprovar l'adequació del missatge i que tingui el mateix efecte. Pel que fa a la revisió, està pensada perquè la faci una altra persona. I això serà possible en el cas de que hi hagi dos o més traductors per llengua. Així, s'haurà de comprovar l'adequació de les normes d'estil predefinides, la coherència de la terminologia i possibles errors lingüístics, les expressions numèriques i l'ortografia. Aquest revisor també ha de comprovar l'organització del document en quant als elements de la pàgina, com l'enllaç del vídeo, el títol, la descripció, les etiquetes, el text, etc. També el disseny de la pàgina i la tipografia. Pel que fa als recursos, són enllaços a diferents diccionaris multilingües, castellans, anglesos o de la combinació anglès-castellà. Per exemple, als multilingües hi trobem enllaços a l'IATE, Foreign Word, a l'Euroboc, amb un diferent del Foreign Word, al Reverso o al Lingüe. Pel que fa als de castellà, al Diccionario de las Ideas Afines en PDF, a Fundeu, al Diccionario de Sinónimos o al de la RAE. Al d'anglès, al de sinònims o al Merriam-Webster. I al d'anglès espanyol, al World Reference i a l'Oxford Dictionaries. És important assenyalar que cada traductor es pot personalitzar també aquesta llista i afegir o treure diccionaris segons les llengües amb les que treballi. Pel que fa a la primera llista que he deixat pel final, la de la Weekly Tasks, les tasques setmanals, hi ha dues tasques diferents. Una amb les accions per fer cada dia i l'altra per fer les dels divendres. La primera, doncs, la de les tasques diàries, hi ha diferents eines que s'han de comprovar diàriament. Però com que cada traductor comptarà amb el seu propi tauler, aquesta tarja es pot personalitzar. Aquí veieu la meva, per exemple, on hi ha un enllaç a cada una d'aquestes eines. És una manera d'estalviar temps.
Després, a la tarja Fridays, hi trobem una tasca a realitzar cada divendres i que consisteix en afegir textos de prellançament per a les xarxes socials. A banda de Trello, i per tal d'assegurar una coherència global al conjunt de traduccions per a un client específic, s'ha creat un glossari per incorporar terminologia i fraseologia d'un mateix projecte en un full de càlcul al Google Drive que l'empresa utilitza com a servei d'allotjament de documents, ja que es poden editar i compartir amb facilitat. Aquest glossari és el que ja hem vist a la llista de pretraducció a la tarda d'analitzar el text origen i que ara veurem amb més deteniment. Com veieu, tenim diferents projectes. Aquests són els noms, els diferents noms, i les llengües. O sigui, els textos originals estan en anglès i llavors els traductors van ficant aquí les traduccions de les frases que es repeteixen més en tot aquest projecte per tal de que hi hagi sempre una coherència. I a més, també per un estalvi de temps. No tots els vídeos es tradueixen en totes les llengües. Per tant, veureu que depenent de quin vídeo es tracti, hi ha unes llengües o unes altres. I no tothom ha començat a utilitzar-ho, ja que la instauració d'aquest glossari terminològic ha començat recentment i degut a aquest treball de fi de màster. Amb aquest treball s'ha volgut destacar la importància de dividir el procés de traducció per facilitar l'execució de les tasques i el seu perfeccionament continu, per tal que el producte final millori. Això ha permès estudiar els processos de traducció a Aluga per la posterior redacció d'un manual de procediments i instruccions per la traducció audiovisual a l'empresa. A banda, hem vist que Trello serà imprescindible a l'hora de mantenir la qualitat del procés. No obstant això, penso que no n'hi haurà prou amb totes aquestes eines i que caldrà formar l'equip de traducció de l'empresa en aspectes més específics de la traductologia, així com en eines de traducció assistida que ajudarien en el manteniment de la qualitat i en un augment de la productivitat. És a dir, pel que fa a la gestió de qualitat, per l'obra es coneix el qui l'ha feta. Per tant, caldrà estar atent a totes les fases del procés de traducció i no oblidar-se de controlar-ne cap, perquè el client estigui satisfet amb l'obra i torni a requerir els nostres serveis. Bé, això és tot pel que fa al meu treball. Espero que us hagi semblat tan interessant com a mi. Espero els vostres comentaris. Moltes gràcies per la vostra atenció.